Encara no els ha complert, però diu que ja els ha començat a celebrar i ho ha fet amb la seva primera biografia. Aquest 2023, el romancer Jaume Arnella fa 80 anys i el periodista Ferran Riera Vives explica la vida i l'obra d'Arnella i l'evolució d'un moviment cultural que en plena dictadura franquista, als anys 80 del segle passat, es va proposar reivindicar i reviure la música tradicional, sobretot a partir del conegut grup de folk. Vives ha entrevistat el romancer durant hores i un conjunt coral de veus que complementen o de vegades contradiuen, però que en qualsevol cas enriqueixen el relat del romancer santaolalienc. És el retrat d'una època, també, no només. És una època en què això era l'oeste, saps tu, perquè partíem de zero, partíem d'una prohibició absoluta de tot. I aleshores, a partir d'aquí, més bé o més malament, vam anar intentant obrir portes, finestres, alguna estimbada que hi havia hagut, però bueno, perquè necessitàvem respirar aire. I això és no només jo, això és tota una generació que n'hem viscut. I després, altres generacions posteriors també n'han gaudit per bé i per mal. La biografia del romancer santaolalienc, escrita per capítols que tenen títol de ball, es presentarà el 23 de març dins del programa del Tradicionarius, al Cap de Gràcia, on fa 7 anys ja s'hi va projectar el documental Jaume Arnella el Joglar, d'Agustí Coromines, que repassava la seva trajectòria de més de mig segle. Després de la presentació del treball de Ferran Riera, Arnella celebrarà els seus 80 anys amb un concert antològic amb nombrosos companys i amics.